El tema de la trobada avui és la premsa local a Palafrugell, sobretot els darrers anys, amb la finalitat de recordar i recuperar notícies, fets i esdeveniments del món periodístic de l'àmbit local. Ho comentava Joan a la presentació del CQP Palafrugell, que ha tingut un especial interès al llarg de la història de fer publicacions, de fer revistes i de fer fins i tot alguns diaris. Jo he fet una recerca en la web de l'arxiu municipal i n'he trobat 44 publicacions, que està bé. Més o menys la meitat són d'entitats, escoles, algunes associacions, alguns barris, i l'altra meitat no, l'altra meitat són que en un moment determinat una sèrie de gent es reuneix i decideix una revista. Jo explicaré una mica en tot cas els orígens d'aquest post de periodistes a Palafrugell, molt resumidament, perquè es podria parlar llarg més temps, però no és l'objectiu d'aquestes trobades. La vena periodística a Palafrugell ve de lluny i ha anat gairebé en tot moment lligada a l'activitat literària de la vila. És a dir, molts escriptors i poetes de Palafrugell van ser periodistes i al revés, els periodistes es van convertir també en autors d'obres literàries. Un exemple ben conegut és el de Josep Plano, que va compaginar la seva obra literària amb el periodisme. Gran part de l'activitat periodística del municipi es va concentrar en setmanaris de publicació més o menys estable a partir de finals del segle XIX, escrits alguns en català i altres en castellà. Palafrugell és un poble de setmanaris, deia Pla. Ell ho sabia bé, perquè a més hi va col·laborar amb algunes d'aquestes publicacions locals i en altres després, evidentment, com és conegut de més abast. Podem situar, doncs, l'aparició de publicacions més o menys estables a finals del segle XIX, un inici lligat al progrés de la indústria del suro, que va propiciar l'aparició d'alguns centres de tertúlia, política i literària, sobretot ateneus. El primer periòdic de publicació continuada que va aparèixer va ser el Palafrugellense, com podeu veure en les imatges, que va aparèixer el 1882. Ja a principis del segle XX van aparèixer, amb la mateixa facilitat també van desaparèixer, nombroses publicacions lligades a grups de debat de la vila, casinos i ateneus, com dèiem, de temàtica diversa, però sobretot cultural i política. Per exemple, el nucli catalanista del poble va crear les Estisores, escrit així, les Estisores, que es deia periòdic, ells mateixos es deien periòdic literari mig en sèrio, mig en broma. Va ser molt efímer, per això. També va sortir la Crònica, primer en castellà, que va aparèixer el 1900, i 7 anys després va passar a ser la Crònica en català. Més destacades al llarg de la segona meitat del segle XX i el que portem del XXI han estat, sens dubte, la revista de Palafrugell i l'Anuari Crònica d'un any. I arribem al Crònica d'un any. Aviat arribarà a la 36a edició, és aviat aquest 10 de desembre que es presentarà aquesta edició. Són 36 anys sense interrupció que es converteixen aquest anuari, segons la meva modesta opinió, en un referent pel que fa a les publicacions anuals a la comarca. L'anuari va néixer el 83, a iniciativa del grup de corresponsals a Palafrugell, del llavors conegut com a Punt Diari, i el seu principal impulsor era en Santi Massaguer. Publicacions com la revista de Palafrugell o el Crònica d'un any demostren que sovint amb penes i treballs, no cal apagar-ho, és a dir, no és fàcil. La premsa local continua tenint un sentit, sobretot en un món globalitzat com el que tenim, en el qual les identitats i els valors culturals i socials queden moltes vegades diluïts en un gran, descomunal, intercanvi d'informació a través de les noves tecnologies. Aquesta crònica que hem vist abans és, de fet, la portada del primer número de la revista de Palafrugell, que era un projecte que va arrencar, com ja ha dit la Puri, l'any 62. En aquest cas jo hi posaré noms i cognoms de la mà d'una persona entusiasta com era en Francesc Alfius i Granés, que era la veritable ànima d'aquest projecte, i que es va ser envoltada d'unes persones que a la llarga van resultar imprescindibles per fer-ho realitat. Mossèn Frederic de Piola, gràcies a una nit de les habilitats d'aquest capellà que es trença, la revista, en aquell temps, l'any 62, va poder sortir en català i castellà en un moment en el qual la nostra llengua era marginada i perseguida.
El tercer personatge clau d'aquesta primera època és en Josep Guilló, que era el redactor en cap i que va ser la persona que es va ocupar de la majoria de continguts. Hem de dir que amb la mort de Franco s'albiraven uns aires de llibertat i entre el 76 i el 77 va haver-hi un intent de modernitzar la publicació. L'experiència no va durar gaire i l'interval entre número i número cada cop s'allargava més, malgrat que en aquella època la publicació era mensual, doncs podien tardar 3 o 4 mesos a vegades a veure un número. Al gener de l'any 78 sortia el darrer número del que n'hem dit ja la primera època. Al maig del 92 apareixia, per tant, el primer número de la revista, que era aquest que ara veiem aquí. L'Ajuntament va ser una mica el catalitzador, l'aglutinador d'aquella inquietud social que hi havia i sense immiscuir-se en el projecte va reunir els agents, va fer que es pogués engegar. Ara ja hem passat el mes de juny i com que la revista va sortir en maig, jo sempre que faig un juny dic, mira, hem afegit un altre any a la revista, per tant ja portem 26 anys que han donat per molt. Durant aquest llarg quart de segle la revista ha tingut evidentment un gran nombre de col·laboradors que no puc esmentar perquè la llista seria inacabable. Els dic que cada mes costa fer la revista perquè és una revista amateur, totalment de persones que fan col·laboracions de forma desinteressada i per mi poder treure un número cada mes és un petit mèrit. Doncs, revistes d'informació local no és un fet excepcional de Palafrugell, hi ha hagut moltíssimes. Aquí us ensenyaré 2 casos de 2 revistes que en el seu moment van fer el seu nom. Una ja fa molts i molts anys que és desapareguda, que és la Proa de Palamós. Aquesta era una publicació mensual, va reeixir més endavant en forma de publicació setmanal, però també va acabar desapareguent. L'altra és l'Àncora. Ara ha reaparegut en un format totalment diferent, digital, l'ha dit a la Cambra de Comerç de Sant Feliu, però fa un número l'any. No és el mateix del que havia sigut el setmanari Àncora. Per tant, hi ha moltes publicacions que desapareixen. Jo sempre dic que revistes com la de Palafrugell, a tot Girona no en queden gaires, a tota la província de Girona, a totes les comarques de Girona. Hi ha Llum i Guia de Cassà, que també té les seves dificultats. Hi ha la revista de Banyoles, però no n'hi ha gaires més. La resta són un altre tipus de publicacions, sobretot gratuïts comercials, que són farcits de publicitat i de continguts, evidentment, escrits d'acord amb les necessitats de l'anunciant i on no hi ha aquest esperit crític que crec que encara publicacions com la nostra en moments determinats poden aportar. En principi la meva idea és parlar de la comunicació institucional, però hi ha algunes coses que s'han comentat fins ara que a mi sí que m'agradaria matisar, perquè penso que són importants. És a dir, la premsa prèvia a la guerra tenia uns finançadors, que eren uns propietaris que pagaven el diari, que pagaven el sou a les persones que hi escrivien. La premsa de després de la guerra, la revista de Palafrugell, per entendre'ns, és un mitjà que neix de la voluntarietat d'una associació de l'Escola d'Arts i Oficis que decideixen fer una revista perquè es parlen coses del poble amb una perspectiva local però tampoc informativa diària. I això ja passa a ser absolutament gratuït. Tan gratuït que abans hem citat en Francesc Altrius, que era un dels impulsors de la revista, i que ell treballava amb el calaix de la dreta i el calaix de l'esquerra. Al calaix de la dreta hi havia les factures, al calaix de l'esquerra hi havia els diners. I quan al calaix de la dreta hi havia diners, els diners venien d'un altre lloc i omplien el calaix de la dreta i la revista acabava sortint al carrer. Ningú cobrava per la seva feina i tothom feia el que podia. En 75 entra un grup de gent nova, entre els quals hi ha en Santi Massaguer, que de fet ja hi era abans, amb algunes col·laboracions, però que d'alguna manera en aquest moment s'incorporen, la Montserrat Donati, en Lluís Mimí, en Xavier Mir, en Pep Peguer, l'Enric Serra, en Jordi Larios, i alguna persona que segurament me n'han descobrit. I entrem a formar part d'una revista, un grup de joves que tenia una certa inquietud cultural i periodística, i aquell cartell que vostès han vist que anuncia l'acte, que hi ha a la revista de Palafrugell, que abans Lluís esmentava i que diu la llegim o no la llegim, no sé, per decidir aquella portada també vam estar unes 4 hores o
5. Per què? Perquè estàvem lluitant la vella escola, una manera de fer les coses d'abans, amb la nova escola, i el que volíem fer els que acabàvem d'arribar. I jo haig de dir, des de la meva modesta perspectiva, que sempre hi ha d'haver una mà que d'alguna manera conjugui les coses, però sempre s'ha de mirar de donar el màxim de raó en els que venen al darrere, perquè els que hi som de fa temps ja hem fet la feina, o ja hem fet molta de feina, i per tant, els que venen empenyent són els que venen al darrere. L'any 80, jo m'incorporo a l'Ajuntament l'any 80, i l'any 81 traiem el primer número del butlletí de Can Bé. El butlletí de Can Bé, que va ser mensual fins a l'any 88, que va ser quan jo vaig marxar, i després va tenir oscil·lacions de periodicitat. En alguns moments va ser mensual, en d'altres moments va ser bimensual, en d'altres moments va ser trimestral, fins a l'etapa actual que diguem es fan, si no recordo malament, 6 números a l'any, però diguem ja de fa uns quants anys. El següent element de comunicació que ens va tocar torejar a partir d'aquesta manera va ser l'emissora municipal. L'emissora municipal va néixer de la mà d'un grup de persones. Vam acabar dissenyant un projecte perquè l'emissora municipal funcionés. Aquestes persones van acceptar el tracte, l'emissora es va posar en funcionament, després ells de mica en mica ho van anar deixant i ens vam trobar que entre l'any 84 i l'any 88 l'emissora va canviar 3 vegades de lloc perquè els locals ho requerien fins a arribar al final a les instal·lacions actuals, que són unes instal·lacions fetes expressament perquè hi hagi una ràdio, ara a hores d'ara l'alcalde poder ja estan una mica desfasades i tot i que visqui aquest any no he fet obres. Un mitjà de comunicació és una eina de control polític que crea tensions, que no solament les crea a nivell polític, perquè bé, el que mana diguéssim és el que té el poder, després un altre dia serà l'oposició, però en aquell moment és en el poder i per tant tots els que estan a l'oposició en aquell moment l'ataquen. I després en un altre moment serà al revés, però això ho crea. I jo no sé si és positiu o no, però el cas el que sí que podria és que en aquell moment va ser positiu que l'Ajuntament es fes càrrec de l'emissora municipal, perquè si no, com ha dit el Lluís abans, aquella emissora no hauria existit, avui no existiria, no hauria sigut escola de periodistes, no hauria donat les hores d'entreteniment que hagi pogut donar, però sapiguem sempre que hi ha aquesta càrrega al darrere que no sempre és fàcil de suportar ni per la classe política ni per la gent que hi treballa. Yo voy a mezclar con otras que pasa. Oye, pues está bueno. Ah, sí. Bueno, pero mucho.